Quan arriba la foscor de les nits més llargues de l'any, les pedres i els rostolls, les fonts i els rierols, els arbres i la terra, les bèsties, les cases, les persones, tot es transforma. Els llums es van encenent, la fredor s'escalfa, la imaginació es multiplica. La intenció és ben simple, amb rigor històric i respectant les tradicions cristianes. Es vol reviure el naixement de Jesús. Tan sols en aquesta idea concreta, l'esperit de superació i el caliu de la vostra presència, avui tot un poble us mostra amb satisfacció el seu pessebre. El pessebre de Bàscara. L'any 752 de la fundació de Roma, quan el món sencer gaudia de pau, el poble de Palestina vivia expectant la vinguda del Salvador. S'havia de complir la predicció dels grans profetes bíblics, Isaïes, Jeremies, Ezequiel i Daniel. 4 personatges ancestrals, de llocs diferents, de parla diferent, però que anunciaren en el llarg del temps la mateixa profecia. Escolteu, doncs, pastors d'Israel, la paraula de Javé. Prou de pastres que se descuida el ramat i se pasturen a ells mateixos. S'heu deixat esgarriar les feres per muntanyes i timbaus. Caminen errant per tota la faç de la terra. Les heu abandonades a la sort dels llops. Salvaré les meues ovelles i posaré damunt d'elles un sol pastor, el meu servent, David. Ell les pasturarà i farà amb elles una aliança de pau. S'apropen els dies de renovació. I en aquells temps faré que neixi al llinatge de David un plançó digne, i serà el rei que regirà el poble amb prudència, i amb el seu regnat arribaran la justícia i el dret a la terra. El poble, que caminava per les tenebres, va veure una llum gran i refulgent. Has multiplicat l'alegria, has fet gran la joia, i disfruten davant teu com disfruten els que recullen les meses. Perquè ens ha nascut un xiquet, se'ns ha donat un fill que té l'imperi,
damunt les seves espatlles i se li ha posat per nom Conseller meravellós, Déu fort, Pare per sempre, Príncep de la pau. S'han determinat 70 setmanes per cancel·lar el pecat, per expiar iniquitat, per fer venir la justícia eterna. 70 setmanes estan prefixades, llavors arribarà la bondat. Es compliran la visió i la profecia, i serà ungit el sant dels sants. Al cel, glòria. A la terra, pau. No tingueu por. Glòria a Déu i pau als homes. Alegreu-vos, que us porto una gran notícia. Ha nascut el Fill de Déu. Ha nascut el Fill de l'home. I serà gran. I ha arribat portador d'amor i de senzillesa. Doncs el trobareu embolcallat dins una menjadora a Betlem de Judà.
Gairebé han transcorregut 2000 anys. Però ni el temps ni els costums han fet oblidar aquell esdeveniment. Déu va voler que el seu fill fos portador de senzillesa, de pau, d'amor, i aquest missatge es recull cada any aquí, a la vila de Bàscara.